Bona gent, estem aquí al pàrquing, dia 2 del vlog. Ara el Pol anirà a entrenar, el tenim per allà preparant-se, equipant-se. Ara anirà a fer els entrenos i jo estaré per aquí al poble, us ensenyaré una mica totes les carpes i els paddocks i després veurem a veure com li han anat al Pol als entrenos. Ens veiem després. Aquests són els de categoria Pro i esperen aquí per fer els remuntes. Ara està la gent, tothom preparant-se per anar a entrenar. Tot aquí hi ha més carpes. Aquí també hi ha unes carpes que són les carpes de servei tècnic, que si el teu sponsor principal, bueno, el teu sponsor és una marca, per exemple RAM o Rockshot, en aquest cas, o aquí Fox tenim, allà tenim Schwalbe. Si són aquestes marques els teus patrocinadors i tens cap problema o alguna cosa, pots vindre aquí i mirarien d'arreglar-t'ho, o si falta alguna peça t'ho podrien aconseguir, i així tens el servei tècnic en cursa, que va molt bé, que és un avantatge de tindre aquests patrocinadors. Ahir vam intentar aconseguir el fons de llanta de Mavic, del patrocinador del Pol, que no ho vam aconseguir perquè estava tancat. Ara anirem allà, a la zona de la plaça, i us ensenyaré les altres carpes que hi ha. Ara he estat aquí parlant amb aquest senyor d'aquí darrere i m'explicava que venen aquí a pescar molt d'hora, i allà hi ha aquell pont que arriba allà a la punta, i allà a la punta diu que és molt bon lloc per pescar, que ell ve cada matí abans que surti el sol, i mireu on està el sol, ve cada matí abans que surti el sol i arriba allà i diu que ja està ple de gent que no pot ni pescar ell, i que llavors s'han de ficar aquí, i allà també hi ha més gent, però aquí a l'haver-hi les pedres no venen els peixos i s'enreden les canyes i que no va bé. Ens acaba de trucar el Pol que ha punxat amb un punt, i ara vaig a portar-li una roda de recanvi que té. Marca mitja hora en bici, ja mirarem. A veure que no m'atropellin, que aquí condueixen, que sembla campixa això. Vinga, va, quan sigui allà anem a veure com està. Una hora después. Finalment hemos llegado. Estamos en Japón. ¡Wow! Misión completada. Bueno. Ho hem aconseguit. Ara hem vist el Pol que ha acabat la segona especial, i ara veurem a veure com arreglem la roda que ens ha donat, i mirarem de ficar-hi un fons de llanta, mirarem de canviar-li la vàlvula, tornarem a provar d'anar a Mavic, perquè creiem que el problema està en la vàlvula o el fons de llanta, perquè ens ha dit que perdia de la vàlvula i dels radis, i mirarem a veure què hi podem fer per veure si demà pot tindre ja llesta la roda aquesta. Aquí tenim la bèstia. Amb aquesta sí que fan remontes. Abans de veritat, l'he vist amb una bici darrere desmuntada i cap amunt a fer remontes. Ara farem el segon intent d'anar a Mavic. He agafat aquí la samarreta, aquí fica Mavic i tot, i a veure què aconseguim. Intentarem ficar un fons de llanta nou o una vàlvula, ara preguntaré a veure què li passa, i què ens poden canviar. Pues res, diuen que només és exposició, no hi ha ni servei tècnic ni venen peces. Ja hem ficat 2 capes de fons de llanta, hem ficat una càmera dins, que així el que farà la càmera serà pressionar el fons de llanta i que se senti i s'enganxi tot bé, i després la tindrem ara aquí un rato i després la provarem, li ficarem el mus, li ficarem túbeles i la provarem.
Bona tarda. Ja tenim la roda muntada. També el Pol ha fet els entrenos i ha acabat. Sota la pluja, vaya diluvi mundial. Hem dinat i ja està la bicineta i tot muntat. La roda ja està tota arreglada, ja té el seu fons de llanta, el seu mus, el seu pneumàtic, Victòria sobretot. I ara anem un rato a la platgeta. I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Avui ha sigut un vídeo que he fet bastant jo, perquè el Pol ha estat entrenant i tot això. Demà és el dia de cursa, ara ja està descansant ell. Jo he vingut a donar un tomb per aquí, però ja me'n vaig a dormir també. Demà serà un dia dur, hi haurà molt contingut, molts més vídeos. Espero que tots estigueu actius. I s'ha parat la GoPro perquè ja no queda bateria. A mi tampoc me'n queda gaire. Ens veiem demà. Espero que us hagi agradat el vídeo.